Bé, jo estic molt content de l'acord, de l'entesa que tenim amb la ciutat de Barcelona per poder fer possible una aspiració que compartíem i que hem trobat la manera de fer-ho, cadascú preservant allò que havíem de preservar, preservant institucions, preservant funcionaris, però sobretot preservant també un dret bàsic, que és que la gent de Barcelona finalment podrà votar, i podrà votar amb normalitat. Crec que és una gran notícia, és una molt bona entesa que hem arribat també amb l'alcaldessa. El seu compromís en aquest sentit sempre ha estat inequívoc i per tant jo celebro que el beneficiari d'aquesta entesa que hi ha són els ciutadans i les ciutadanes de Barcelona, que veuran com a tots aquella gent que voldrà participar a l'1 d'octubre ho podrà fer. I crec que és una molt bona notícia que hem de celebrar.